Sabeu què estan fent aquestes noies? Estem preparant la publicitat per la campanya de Nadal d'aquest any, que constarà de dues accions diferents: l'enxeta solidària virtual i la recollida d'aliments. A Càritas s'han duplicat el nombre de famílies necessitades. Per això us animem a que porteu aliments de llarga caducitat, com l'arròs, els llegums, la pasta, que podreu deixar a les dues cantonades del passadís, en unes capses. I recordeu que l'enxeta solidària seguirà fent virtualment. Des de casa podeu enviar una foto en la que estigueu encenent una espelma. Avui és Nadal un altre cop, però aquest cop sembla diferent. Vaig omplint la casa, arbres i llumetes.